La millor manera de celebrar esportivament un bon inici de desenals és facilitant la presència d'aficionats al municipal del Vilar. Per aquest motiu, la directiva del Valls ha decidit que tothom pugui gaudir de franc del derbi contra el Catllà. Els de l'Alt Camp van caure a les Borges Blanques, on van oferir una de les imatges menys convincents de la seva temporada a primera catalana. El Catllà, per la seva banda, també va perdre i és tercer per sota, a 5 punts dels locals, però amb un partit menys. La iniciativa que ha fet el club jo crec que és molt bona, primer perquè les circumstàncies ho requereixen, no hi haurà molta activitat al poble i això farà que dintre d'aquestes decenals també sigui una activitat important a nivell esportiu, no? Manel Cazorla i Àlex González són dos dels tècnics territorials de major prestigi actualment i es coneixen molt bé. També els jugadors de les dues plantilles. Hi ha fins i tot diversos futbolistes que han vestit la samarreta d'un i altre equip. L'últim derbi al Vilar va jugar-se al setembre del 2019 amb empat a 2. El tarragonès va vèncer el Valls per 1-2. És un equip que per mi té moltes qualitats. No és un equip que es caracteritzi per fer un tipus de joc o per tenir un tipus de plantejament, sinó que s'adapta molt bé a diferents situacions del partit, amb jugadors molt experimentats, de molt de nivell, i al final, doncs, per mi, el partit es basa en la concentració, en no cometre errors, en estar molt ficats des del primer minut. Juguen molt bé, tenen les idees molt clares, tenen un entrenador que vol també ser protagonista dintre de les seves capacitats que té com a jugador. Sergi Gestí i Albert Plana seran les novetats respecte a la setmana anterior, d'un Valls 8 punts per sota de les dues primeres places lligueres. El derbi arrencarà diumenge a 2:45 de la tarda.